perquè també us volem parlar avui d'una pel·lícula que s'estrena aquest divendres i que el protagonista és un os de peluix, però que no s'assembla gaire a cap d'aquests animalons que tenim aquí. Està fet amb un altre tipus de material. Sí, és un os de peluix típic de quan ets petit, però és que aquest animal, de fet la pel·lícula es diu Animals, i aquest os parla, es mou, dona bons consells, toca la bateria. Vaja, que ens ha cridat l'atenció aquesta pel·lícula, que també suposa el debut cinematogràfic en el món del llargmetratge del Marçal Forés, un nou talent del nostre cinema que ja sabeu que ens agrada sempre descobrir-los. I ara el coneixerem de prop, no? A tots, el Marçal, a l'os i a la pel·lícula. Marçal Forés, 31 anys. Aquí fa pinta de dòcil, però quan es posa darrere de la càmera s'allibera, s'arrisca i mossega. Divendres debuta a la pantalla gran amb Animals, un hipnòtic drama sobre el tràngol de fer-se gran, amb un protagonista que menja la llengua, té pèls a tot arreu. ¿Mejor así? Sí, gracias. Este es uno de los 16 osos que hicimos. Este es uno de los héroes que utilizábamos para las secuencias principales. 16 osos porque realmente con uno no podríamos hacer toda la película. Cada oso estava... Un és més per caminar, un és per estar assegut, l'altre és per llançar l'aigua i no recuperar-lo mai més. Ja tot, ja... Anaven morint, no? Anaven morint, sí. Aquest el que té orificis darrere cada articulació, d'on sortien unes varilles de croma, on estaven els titellaires, que eren 5 persones que anaven movent l'os per fer-lo caminar. I és molt complicat de moure'l? Es muy complicado, sobre todo. Sí, correcte. Es muy complicado. De fet, quan le decía, Pablo, en este plano, ¿tú crees que puedes saltar aquí y tal? Y puedo llegar hasta este lado a unos 20 metros y la cámara va a estar colocada aquí y ves la cara de Pablo que se va flotando la columna. Y bueno, vamos a intentar. Claro, ya de por sí mismo es complicado coordinarse 5 personas que éramos los que manejábamos el oso. Todo era handicap, en plan, la cámara va a estar aquí, pero está rodeado de focos, pero tienes que saltar una piedra y tienes que llegar allí y hacer la pata coja y todo. Entonces era todo un suma y sigue. El Marçal ja apuntava maneres a l'escola de cinema Escac, per barrejar gèneres amb naturalitat, per fer sonar música independent i, sobretot, per desdibuixar els límits entre realitat i ficció. Un singular llibre d'estil que ha refinat a Animals. Ara, però, volem que el Marçal ens deixi clar què és veritat i què és fals. El teu millor amic és un os de peluix. Mentida. Mentida, de fet no he tingut mai un os de peluix. I ara mateix està en cartellera també una altra pel·lícula amb un os de protagonista, la pel·lícula Ted. Sí, són coses completament diferents i dispars. Sembla que és bastant més estraler, el Ted aquest, no? Entenc, sí, amb el cos, amb la testa, i és un gamberro. El Diehoff és completament diferent. El Diehoff és com un visionari, una espècie com de savi, que li dona una mirada sobre el món més pura al Pol, que és el que té els prejudicis, els seus dubtes. El Marçal ha trigat 5 anys en fer la pel·lícula Animals. Des que vam començar, sí, veritat. Però en aquest cas, sí, el procés d'escriptura va ser lent. Tot és nou, algunes coses fan més vertigen que altres, però bueno, és anar provant. El periple de rodar una primera pel·lícula no seria possible sense productores arriscades com Escàndalo Films, que impulsen els nous talents del cinema català. És significatiu que alguns d'ells anessin a la mateixa classe de l'Escac amb el Marçal. És el cas de Marc Oll o els germans Pastor, que estan ultimant les seves segones i esperadíssimes pel·lícules. O el director de fotografia, Edu Grau, que ja ha treballat a Hollywood i per altres feres mediàtiques. L'Edu també ha posat llum a les pors adolescents d'Animals. D'adolescent, el Marçal duia un piercing entre cella i cella. Sí. És que part no pots amagar perquè se't veu encara. I és que de petit tenia aquest complex de que molt dòcil, era com molt nena, no? I llavors tenia ganes de trencar aquesta imatge que sempre projectava i vaig dir, hosti, posaré un piercing enmig de la cara. I en canvi portes un look molt british, que avui no porta llacet el Marçal, però normalment... Escolto música antiga, música swing dels anys 40, 30, potser ve d'aquí. El fet de poder ballar amb barella, aixecar la noia, fer una voltereta a l'aire, amb això em torna boig. I això ho pots fer-ho? Sí, sí. A la butxaca hi dus una navalla. Mentida, la duca a la bossa. El príncep de Maquiavelo, una maqueta dels Cotolengo, unes dents de plàstic. És que tinc classe ara amb els meus alumnes de l'Escac i tinc una de les meves pel·lis favorites, la primera de Lucrecia Martel, la Ciénaga. Guanyaràs un Goya i un Gaudí amb la pel·lícula Animals. Verdader. Vinga! No sé, això m'és rap.
Home, jo espero que com a mínim l'Oriol Pla ha fet una feinada amb aquesta pel·lícula i jo espero que com a actor revelació pugui optar al Goya. La travessa està feta, però això podem dir que el nostre cinema ha guanyat un nom i promet, m'ho diu l'instint animal. Brutal, tio.